Pues nos veo bien, la verdad es que se puede sentir que cada día antes de Euroliga la tensión está más como arriba y estamos un poquito más seriosas, que creo que estamos bastante preparadas, teníamos sí, un día libre después, bien libre para descansar y ya ayer empezó a preparar para Fener, que claro, seguro que cada sabe qué duro y serio ese partido es y creo que por eso ya estamos en nuestras cabezas un poquito preparadas desde el primer entreno. Yo creo que seguro tenemos nuestra oportunidad aquí jugar en casa, que nos da como más posibilidades de aprovechar de pista doméstica y que tenemos un apoyo de nuestra fans, pero sí, es que Fener es líder de grupo y tiene un equipo muy serio con dos jugadoras de Zandalesin y Agupova que solas pueden ganar partido. Después tiene un montón de jugadoras que son muy grandes nombres en nuestra nombre, en nuestro mundo. Y tienes Nichols y Cruz que va a venir a jugar en su país, que motiva gente siempre. Que estoy segura que por un parte puede ser un poquito más mal para nosotros que equipo jugó bien en Estambul, que Fener no se va a relajar, ahora ya sabe que estamos un equipo que puede competir con cada de equipos de nuestro grupo, pero no sé, vamos a ver, yo creo que si empezamos bien y si luchamos y jugamos una buena defensa, probamos que no mete tantos puntos que todo está posible. Bé, l'equip treballa molt bé. La veritat és que tant a nivell físic com mental l'equip afronta doncs, amb unes condicions òptimes i al final també amb moltes ganes i amb molt d'optimisme aquest següent repte d'Eurolliga, no? Que és el Fenerbahçe. La veritat és que sí que vam acabar amb aquesta sensació, no? Al camp de Fenerbahçe, un partit en el que vam anar de menys a més. També és normal perquè el Fenerbahçe té molt de potencial, té moltes jugadores amb molta qualitat que poden agafar ratxes certament imparables de tir i d'encert, però sí, no? Vam fer un bon partit, vam tenir molt de caràcter per aguantar doncs, a domicili com era aquell primer partit d'Eurolliga allà i vam competir-lo fins l'última acció, no? De partit. Satisfets d'aquell partit, però alhora també som conscients que els dos equips hem evolucionat, ells en concret doncs, també s'han reforçat, podríem dir segurament que és un dels rosters més potents d'aquesta Eurolliga, sens dubte també doncs, el més potent del nostre grup. Tenen de tot i amb molta varietat i amb molta quantitat i qualitat, no? És a dir, estem parlant de la posició de base molt ben coberta, posició exteriors a l'est també molt ben coberta, posició interior molt ben coberta, costa trobar gaires punts febles, no? En una plantilla com aquesta i està clar, no? Que el fet de jugar a casa ho hem d'intentar doncs, que torni a sumar i que torni a ser un factor per nosaltres positiu i que ens faci competir aquest partit, però és obvi que davant també tindrem moltes dificultats, tindrem jugadores que són molt determinants, especialment doncs, les que estan destacant més a nivell estadístic, no? Que serien la Yagupova i Zandalasini, són les dues exteriors amb molt de potencial anotador, però a la vegada no pots oblidar doncs, què tenen per dintre, no? Americanes de NBA com són Elizabeth Williams o Kia Stokes, turques de primer nivell internacional com Shakir o Sanités, la mateixa Anna Cruz, Nichols, conegudes sobradament per nosaltres. No? Vull dir, és que comences a dir plantilla i al final doncs, veus que tenen de tot i que bé, que haurem de tornar a plantejar un partit seriós, un partit en el qual doncs, siguem un equip sòlid com sempre darrere i que això sí, que com sempre també que la gent ens aporti aquest plus, aquest granet també de sorra per part de la nostra afició i sumant granets doncs, tornar a competir contra un gran, en aquest cas doncs, un top de l'Eurolliga i tant de bo doncs, poguéssim sumar una quarta victòria consecutiva a casa. No, no hi ha una pressió afegida. La pressió és la que ja ens marquem nosaltres de per si, que sempre volem guanyar tots els partits, sigui qui sigui el rival. No? Per tant, nosaltres tindrem aquesta exigència i aquesta ambició de voler anar a guanyar el partit i això ningú en té cap dubte, si bé aquest equip està demostrant que anem sobrats de caràcter i que no, això no, mai deixaríem mai permetríem no voler anar a guanyar un partit,
però alhora no ens hi afegim cap més pressió de la que ja tenim, perquè, ja després ens estaríem equivocant, penso jo, amb aquesta experiència a l'Eurolliga. No? Ens està anant molt bé aquest plantejament, jo penso que estem gaudint, i, la pressió al final, doncs, la pressió la tenen els, supertops, que tenen no sé quants milions de pressupost per, assolir aquesta Final Four i assolir aquest títol d'Eurolliga. No? Nosaltres estem en una altra dimensió, estem en un altre moment de, club, que ens està permetent créixer molt i gaudir molt d'aquesta experiència, però a partir d'aquí no ens farem pas mala sang en el sentit de, que sigui cap partit especial, ni de match balls ni coses rares, perquè al final queda tota la segona volta i ha de ser una segona volta en la que competim tots els partits i, ho seguim gaudint.